Soc l'única porta. Hola, museus, comunicació. Perfecte, avui el que hem fet és un petit recorregut, un breu recorregut pel Cau Ferrat, per aquest gresol del modernisme, per aquest espai de creació del modernisme, que és també un viatge a l'ànima i a la vida de Santiago Rossinyol. Hem visitat aquestes estances de la planta baixa, vestíbul, la cuina, la galeria del brollador, l'estudi, el seu dormitori, on podem veure aquesta essència del col·leccionista, de l'artista, del literat i tot aquest univers que l'envolta, a les seves amistats, els quadres dels que mai es va voler desprendre, aquests paisatges que el van envoltar al llarg de tota la seva vida. I posteriorment hem pujat al Gran Saló. El Gran Saló és el temple del modernisme, aquest espai on podem situar les grans obres d'art de la seva col·lecció, on podem veure aquest ferro que dona nom al Cau Ferrat i on es donaven escenari d'aquestes festes modernistes on podíem veure totes aquestes amistats intel·lectuals de tot el món que venien a donar vida a aquestes festes modernistes que van ser el naixement del que esdevindria el moviment artístic més important de Catalunya. Santiago Rossinyol, en sus pasos que estuvo por Aranjuez pintando los jardines, pues estaba mucho tiempo con su familia en nuestra casa. Era amigo, de hecho, era amigo personal de, en este caso, mi bisabuela y mis abuelas. Entonces, un poco, Santiago Rossinyol, en muchas de las entrevistas que le han hecho, pues ha hablado muy bien de nuestra casa, muy bien de nuestra familia, y es algo que nosotros, desde luego, tenemos que agradecer. Entonces, siempre hemos dicho que parte de nuestra historia y de nuestra promoción y de salir nuestro nombre a lo que es el mundo es gracias a este gran y genial artista como es Santiago Rossinyol. Sí, pels museus de Sitges aquests actes són d'una gran rellevància perquè d'alguna manera mantenen viu el que és un dels aspectes més importants de Rossinyol, que són aquests llaços amb la comunitat, aquests lligams amb amistats que ell va desenvolupar al llarg de tota la seva vida. No s'entendria Rossinyol sense les seves amistats i tota aquesta xarxa que va teixir més enllà de Catalunya i que es va estendre a Espanya i a la resta, i a París i amb altres connexions que el converteixen en un element, en un personatge imprescindible del que va ser la intel·lectualitat i la vida social de l'època.